Simplement és llegir noms i vosaltres aneu sortint, ja sabeu. Carla Ansa, de l'Estació de Capitolació. Arnau Arcas, de producció. Marta Ariza, de documental. Sergi Artigas, de so. Pablo Aibar, de fotografia. Leonela Ayuso, de direcció d'art. Polian Bat, de muntatge. Guillem Berguedà, de guió. Juanjo Bermejo, de fotografia. Eva Calviño, de direcció d'art. Maria Canal, de documental. Quim Carabias, de guió. Estel Cid, de producció. Clara Civit, de fotografia. Marta, de la Concepció, de guió. Dani de la Orden, de direcció. Ivet Dinarès, de direcció artística. Charlotte Dupré, de fotografia. Alba Ferrer, de guió. Laura Ferrés, direcció. Daniel García, direcció.
Pablo García Garió. Silvia Gibert. Caral González. Xavier Zabalollas, documental. Daniel Jiménez de Entrosa, la direcció. Enric Llinàs, de documental. Cristina Goyo, de fotografia. Víctor López, direcció. Albert Martínez, muntatge. Andrés Mellinas, producció. Dídac Milla, direcció. Víctor Monfillo, direcció. Renzo Narváez, documental. Marc Ullent, de direcció. Javier Ortiz, direcció. Marina Marés, fotografia. Lilian Parada, fotografia. Guipe, de guió. Cipriano Potier, de fotografia.
Kimberly Ras, documental. Daniel Ramos, Sánchez. Armando Ríos, producción. Isabel Romero, dirección. Jorge Sales, montaje. Daniel Sancho, de producció. Juan Antonio Santos, direcció artística. José Alfonso Sierra. Eduard Sola, Calió. Alicia Teruel, del documental. Xavier Tiró, de producció. Laia Tomàs, de documental. Jordi Torrent, de muntatge. Mireia Overo, de guió. I Pau Chandri, de so. Perdó, primer segon. Sergi Casamitjana i Mèlic, en reconeixement a la seva dedicació a l'escac i per la seva participació en el disseny, la gestió i la coordinació de l'escola i per fer visible a través d'esta